per encetar doncs aquesta nova edició de la Fira del Fesol, una edició que enguany serà molt similar als anys anteriors, segurament amb algun restaurant nou, però que, bueno, que és una oportunitat magnífica perquè la gent que està aquest dia per la zona doncs tingui l'oportunitat de degustar fesols elaborats de diferents maneres. Si no recordo malament, sembla que són 14 restaurants convidats, a part d'altres productes que també doncs, com a productes convidats doncs, ens acompanyaran, i esperar això, que sigui un gran èxit i que la gent doncs, pugui doncs, tastar doncs, aquesta nova collita que em consta, segons em van dir els cultivadors, que ha estat prou bon, tot i l'estiu que hem passat, el patiment, però que, bueno, que ens n'hem sortit, que sabem sempre que depenem molt de la climatologia i que és un producte doncs, bueno, que té les seves característiques i les seves coses, però que bueno, un any més els cultivadors magníficament se n'han sortit. Dic que us esperem a tots diumenge que ve a la Fira, a Santa Pau, que ningú s'espanti pel temps, que diu que ha de fer fred, però amb un bon plat de fesols ja ens posen les piles per encara que les temperatures siguin baixes. I bueno, agrair l'oportunitat que ens donen, que ens doneu, l'Ajuntament com els placers, per venir aquí a fer l'exposició, fer la presentació de la Fira.